La teva municipal. És moment ja de la xafarderia aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio. Avui ens acompanya Sílvia Forcadell. Què tal, Sílvia? Bon dia. Benvinguda. Hola, bon dia, Manel. I també la Imma Rastrero. Hola, bon dia. Bueno, nosaltres mos riem, Manel, perquè entre els tres no en fem un. Ja podem riure. Vaya programeta, sí, avui. Avui, sí. Jo només sé una cosa que ha passat, mira. Una. Ja és prou. Una, i quina és? És Anna Rosa Quintana. És un dels temes de la setmana. Podem desenrotllar-la durant una hora, eh? Anna Rosa Quintana, ja no hi ha problema. Ja podria ser cantadora de rondalles, eh? Ai, pues estaria bé, És el tema de la setmana, el d'Anna Rosa Quintana, eh? Sí, sí. Ha quedat redó, això. Totalment. Pues bueno, Anna Rosa Quintana, per a qui estigui despistat o despistada, dilluns de la setmana passada, o no sé quin dia, crec que va ser dilluns, no? Va, és igual. Això de menys. Se va reincorporar, per sort, perquè bueno, la qüestió és que està bastant recuperada del càncer que patix i pues, ja ha tornat a treballar. Me sembla estupendo. Me sembla molt bé. I tot està aquí. No? Me n'alegrem moltíssim i des d'aquí ho vam dir. Perquè va dir que serà dilluns. Però resulta que la senyora, com que ella ha d'acumular perles, pues, va dir algo criticant que s'invertix, que el govern invertix massa en entre altres, en educació, en investigació i sanitat. Bueno, i perquè no es fa un partit ella així. O sigui, la comunitat mèdica se li ha tirat damunt. Clar, damunt que l'estan tractant, l'han curat de moment, eh? Sembla que ha sortit una malaltia tan greu com és el càncer. Ara potser ha pensat, estava jo allí, m'estaven assistint i trobava que m'assistien no gaire. Això ho entendria. Bueno, però no és això com ho ha expressat. Claro, ella ha dit que no li sembla bé que es gasten tants de diners en això. Claro, és que ella va per privat. Jo dubto que hagi anat a la sanitat pública. Home, segur. I dubto que s'hagi quedat al país. I vaja, però bueno, com això tampoc ho sé, però claro, se li han tirat. Perquè ella també va dir que ella està aquí gràcies a un miracle. Clar, els metges, la comunitat mèdica, hi ha hagut algun metge que ha fet declaracions que s'han fet virals dient, a voler un miracle o... Pues que explique com l'ha fet perquè hi haurà molta gent interessada. Llavors, el que deu pensar és que s'inverteix massa en temes de sanitat i educació i s'inverteix poc en basíliques i catedrals. És possible. Perquè si ha sigut un miracle, potser... És que sí, però clar, el metge... Però que digui com, perquè estem tots que... Claro, és que clar, el metge, recordo un metge que dia, a veure, porto molts anys investigant sobre el càncer, per a que aquesta senyora vingui aquí dient que el seu és gràcies a un miracle i no gràcies a la gent que investiguem, que treballem i que tal, no? Yeah. I parlava pues, que la comunitat mèdica fan més... Bueno, ja van sortir altres crítiques com a que fan moltes hores, que tal, per a que vingui aquesta senyora, encara... que tal... No? Sí, en vez d'apoyar, pues, encara posen llenya. En un programa de màxima audiència, en el seu nou look, que és l'únic que he pogut veure, no? Que va sí, rosa, sí, clar, li va dir que els cabells... Això s'entén, no? Sé, però que no s'entén... Està molt guapa, tot s'ha de dir, li queda molt bé, però és que, ostres, a veure, és una potser mica... Potser s'ho hagués pogut estalviar. Bon dia. Bon dia. Digues. Ui, Àngela. Àngela, hola, bon dia. Hola, bon dia, Què tal? Bé, i vosaltres també? Bé, sí. Bé, gràcies. Tu què trobes d'Anna Rosa Quintana, això que ha dit? És molt monàrquica, només cal dir-te això. És que sí. Val? Ja, clar. I de moment és que ja s'ho pot pagar. En un munt de coses, en un munt... Jo sé, una història que és llarga de contar i no la vaig a contar, de quin posta, d'un noi. Pati una cabelletada d'un noi d'estos benvinguts i va trucar aquí, no sé què va passar, que no el van voler recibir a sa mare per sortir a la televisió. Bueno, és llarg i no ho conto, només que dic això. I llavors una altra emissora sí que la va recibir. I bueno, això, que ha fumat la pata, però com? Ja, és que ha dit coses que toquen massa. Bueno, i que no és just tampoc, perquè si ella s'ho pot pagar molt bé, però els altres què? Clar, per això ho diu. És que al final... És molt ella, eh? Sí, sí, sí. Però mira, el que parlàvem la setmana passada, que tenen una responsabilitat, no ho dic claro, això? Sí, sí. Pues tal qual. Té una responsabilitat, hi ha molta gent que la segueix i gent de tots els públics, de totes les classes socials, si ens volen posar classistes, i ella, déu-n'hi-do, eh? Bueno, té aquests rampells, a vegades. Sí, sí, sí. Rampells, ella dona gràcies que s'ha curat a la medicina, no al milagre. Claro, que sí. Claro. Molt bé, sí, Angela. Sí, totalment. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Angela. Adéu. Per cert, ahir feien Lazos de Sangre, un programa que conduís, crec que és el Boris Izaguirre, sí. I ahir tenien el Gonzalo Miró.
Estàvem fent un homenatge a la seva mare, la famosa Pilar Miró, directora de cinema, directora de Ràdio i Televisió Espanyola, una dona forta. Valenta, mare soltera, perquè ella va voler, no va voler dir el nom del pare. Tots sí que asseguren que era José Luis Balbín, alguns, diuen, no? Però... I altres van especular amb Felipe González, que ahir va sortir i va dir, escolta, jo era només lo protector. Felipe González en la Nadiusca ja anava sobrat, eh? I va dir, però escolta, Pilar Miró, com t'he de ser el protector del fill? Ja saps? Lo... Claro. Diu, així és que no vol ser-ho. Diu, no, jo no t'he dit que no. Diu, però la gent dirà que si el fill és meu, no? Claro. Total, que el Gonzalo Miró este, ben bé no li conec una feina... Concreta? Sí, sí. Va estar fent tele... Bueno, tertulia de televisió. Sí. Allí es col·loquen a tots els que no poden fer altra cosa. A totes les tertúlies... Bueno, i va ser parella de Malú. Bueno, és que aquí anava, ha sigut parella... Sí, sí. ...de la... que es va casar després en Fran Rivera, com se deia? Eugènia... L'Eugènia. Ah, sí, d'això no sabia. Va ser parella de Malú, de Maya Montero. Ui, a Maya Montero ho heu vist també? Sí, no. Ara en parlarem, doncs. No, pues sí, després parlem de Maya Montero. Sí, després, ja que surt el tema. Què ha passat en Maya Montero? A Maya Montero, doncs, que es veu que va anar a un hotel i va fer unes crítiques i, bueno, doncs, he parlat d'això bastant. Bueno, després en parlem també. Bueno, Maya Montero té problemes també, perquè de salut i així... La gent del seu entorn està una miqueta preocupada per el seu aspecte i tot. Val, i després també el Gonzalo Miró va ser nòvio o parella d'ell, va ser la Natàlia Berbeque. Molt bé. Però que té un rosari. Clar, és que al final és en qui te relaciones, totes no? Totes guapes, no? Bueno, sí. Això sí, però és que bueno, en quina gent... Gustos, no? En quina gent te relaciones, no? En gent, de, en gent popular, no, coneguda, però tu, tal. Però tu mira lo que ja, ja. Has estat, no, no, eh? Que el Berbeque, caché... Martínez de Brujo, la Maya Montero, sí. La Malú... etcètera, etcètera. Sí, sí, ell no va en gent que no coneix ningú, eh? No, o sigui, no va, cosa que se n'obliden d'ell. Jiménez García. Ah, no, per dir alguna cosa, claro. Ells tenen un planeta que estan tots ells, claro. I després tenen un altre planeta que estem tots nosaltres, i no mos mesclem. Al final, sí. Creem círculs concèntrics, òrbites, saps? Sí, diferent. Ara es diu lo metaverso, doncs ells estan exacte. Allí. Molt bé, deu ser això. Ells ja estan allí. Bueno, escolta, Letícia, què passa amb Letícia, que diu que té mal als peus? Ah, sí? Ai, pobreta! Ah, no sé res, sí que em sap mal. Vaig a buscar-ho. Ai, que per això no va en tacons, no? I se l'ha criticat per no va en tacons. A veure, me sembla una mica fort que la critiquin per això, eh? Sí. Si és que és això, igual té juanetes o alguna cosa, no? És que no ho sé, no ho sé. És una enfermedad que li impedeix a caminar bé i sobretot portar tacons, però ella va en el taconazo. Ella no la molla, el tacó. Sí. Aquí hi ha un titular que diu Letícia enamora en Alemanya. Diu espectacular con su vestido i sus taconazos. Però és que, claro, això ja, aquí ja entrem a temes de gènere, de, no? De la dona d'anar en tacons, que així és més femenina. Bueno, igual ella vol anar, també. No, però jo dic pel titular, és el titular. Jo dic pel titular. Que sí, que hi ha moltes dones que els encanten els tacons. A mi personalment m'agraden, el que no porto també. Perquè patixo i em sento insegura i no vaig bé. I m'agraden i considero que sí, que queda molt bé. Però sí que és veritat que ja ho han de destacar. Si un tio va en alzas... Si els hi cou bé no diran res, quan s'ho salfes. Bueno, jo que es fes públic que anés en alzas, només recordo que van dir el president de França. Sí, Sarkozy. Sarkozy, que era casat en la cantant. En la Carla Bruni. Molt bé, és veritat. Sí, bueno, o aquell... Està al costat d'ella. O la nit de Cap d'Any. Però ell no ho amagava, que es ficava... No, ell ho dia, sense problema. És que al final, si ho dius, se li posa la normalitat. Es pentinava, si me'n recordeu, així de cara dalt. És veritat. Tots els centímetres no s'han de desperdiciar. Una mica de tupé, una mica d'alça, i ja feia el metro 70. Ja feia. Però va ser, això és com no sé quin Cap d'Any va ser, no fa molt. Ah, bueno, que havia d'anar l'Anna Obregón, havia de presentar en l'Anna Gartiburu, igual que l'any anterior, però crec que va estar o en Covid o en grip o no sé en què no va poder anar, van posar un presentador, però com que era més baix que l'Anna Gartiburu, van posar-li una tarima. Claro, és molt cutre. Llavors fent plano americà tot el rato. És molt cutre. Però és, sí, perquè hi ha moltes parelles que la dona és més alta. Claro. I aquí no ha passat mai res. I no passa res. No. Veig per què. Me va semblar una mica surreal. Això són estereotips. Al segle XX. No? Si claro, sí. Però que queda feo a la tele, que ho promoguen també. Si la dona és baixeta i l'home és alt, no passa res. Ara, si la dona és alta i l'home és baixet, sembla que ja aquesta xica en va. Bueno, sí. No té per què, vull dir, però que a la tele ho promoguen així també és feo. Però són els estàndards. Bueno, estem parlant de Televisió Espanyola, entre els respectes, eh?
A veure. Però també després se posen les medalles de que són moderns. Bueno. Això, pues, però no, no és televisió espanyola, perquè vosaltres sabeu que, per exemple, que hi ha actors de Hollywood. Bueno, que... sí. Tom Cruise, per exemple. Tom Cruise, que els planos en ella sempre ella està una miqueta més alt. Si estan a lluny, la xica sempre està més a lluny perquè no es vegi el costat i és més alta. És veritat. La famosa frase de la Nicole Kidman quan se va separar, que va dir, ja puc posar-me tacons, tota contenta. Pues imagina't. Per aquest motiu. Un altre tabú. És una mica complex d'inferioritat, Màxim. A veure, és com a vaig a... o anem, si no és la mateixa persona que ho demana, perquè no sé si ho demana Tom Cruise o ho fan per a... Clar, suposo que ho deu demanar. No ho sé, però és com a... Com a bueno, així mostro la meva masculinitat. A veure, clar. Cari, la masculinitat és una altra cosa. Bueno, sí, clar, però a no ser que sigui, i dic per estereotips, a no ser que sigui d'un còmic o d'un TVO, normalment els superherois tots són alts i forts, eh? T'imagines un això Superman baixet i gordet, o t'imagines... No, però si la feina la fa igual, escolta, al final, ja, però és que el problema és que mos han inculcat uns estereotips que... Per què han de ser així? Tu has vist a Catwoman, que tingui... Pues podria tindre... Pues hauria de tindre cel·lulitis, per què no? Pues jo no, pues la Catwoman no en té. No, ja, el traje ja, però... se li simula. Vull dir, és com allò. Era la Halle Berry, quasi res. Sí, sí, la sí. Catwoman, que, bueno, jo no n'entenc massa de cine, però que no va fer un gran paper, però com era ella... Sí, bueno, però té un Oscar, Halle Berry. Sí. Bueno, però és que va haver polèmica, no? Crec que en aquella època, perquè va ser quan se va tachar l'Acadèmia de Racistes i en poc es van anar a ella. És una altra història. Això es va comentar. Però no sé si és veritat. Bueno, en esta pel·lícula, a Catwoman, se va dir que... Potser tampoc se podia lluir. Però hi ha espectacles com en Hollywood i com a l'entrega dels Oscars, que si no hi ha polèmica... Ja. Sí, tots els anys sempre n'hi ha, quan no és perquè el presentador, quan no és perquè un li arrea castanyot al a veure què passa. És publicitat al final. Sí, al final. Igual que la senyora Ana Rosa, que ha entrat per lo grande, a la, la porta grande, dit, no? Que exacte, he dit, si no creo polèmica, passaré no desapercebut. És veritat, no es notarà que he tornat, no? Vaig arrear clate quatre llades a diestro i siniestro. És claro, damunt és que... Vaig a tirar-ne una de gorda i ala. Claro, és que damunt el seu substitut ho fa bé, este xic, no? Vull dir, és un tipus de... És un format que fa molts anys que es fa, que funciona, continua funcionant i l'utilitzarà mentre funciona, este xic ho fa bé, llavors ella deu dir de destacar algo, clar, pues la lío. És lo que ha. Però claro, és perquè que se posa... Ara que feia el fill de Joaquim Prat, sí. Que feia més hores a la tele que ella, que per mi que entrava a 6 de matí s'anava... Jo crec que este... Bueno, no sí. Se n'anava, es quedava allí. Jo crec que deu tindre una habitació o algo per allí a la zona per estar entre setmana, és perquè ja, viu allí. És que ja m'explicaràs, eh? Sí, perquè a la tarda també fa... Te feia no, crec. 4 per la tarda, te feia Telecinco i és copresentadora, és copresentador d'Anna Rosa Quintana. Sí, vull dir, no és que només estigués quan ella estava de baixa. Sí, sí, que dic, entre les 9 del matí se'n va a les 12 de la nit. Sí. Mare meva, s'alimenta de catering, però això fa esta cara, pobre. Cara, bueno, mar, al final alimentar-se bé i descansar està sobrevalorat. Escolteu, això que s'especulava de que fent les comparances entre la reina Letícia i la reina Sofia. Sí, ai, sí. Una que canvia molt de vestit i molt de pentinat i molt d'imatge i una altra que era una imatge, una fotocòpia diària del seu pentinat i la seva manera de vestir. Què us agrada més de les dues? No parlem ja per monarquia, sinó per dos estils. Sí, sí, com a dos dones importants. Sí, a veure, a mi m'agrada el canvi. M'agrada el canvi i m'agrada que Letícia pugui repetir vestits. És perquè això que no repetien... Que... No, i que de quan en portes jaquetes de Zara... A mi em sembla superbé. No és que repetigués, sinó que era el mateix estil sempre. La vestia parada, si no recordo malament. Bueno, però a part és que repetia també, no? Falda, jaqueta, falda, jaqueta, sí. Falda, jaqueta, falda, però que, jaqueta. Que encara que repetia que comprés roba nova, diguéssim, que no lluïa. Era el mateix estil, que era igual, idèntica. I la peluquera, doncs pues, ja no tenia cap problema tampoc. Ja, sí. Feia el típic cardat... I... Ja, és lo de l'època, però a mi m'agradava més l'actual, és que al final el temps canvia. No, és que és normal, tu has de ser resilient en l'època i fins que ella igual porta el pèl llarg, que curt, que recollit, que mitja melena, que texans, que... Clar, que si tu tens una jaqueta... És un altre tipus de reina. Clar, si tu tens una jaqueta, és del seu temps. Una jaqueta que t'agrada, només la pots portar una vegada en públic? Escolta, que el resto portaràs per casa, doncs jo per casa vaig en el pijama vell o en el xandall vell o... El pijama d'unicornio. O jo què sé, per exemple. A veure, a l'hivern vaig en pijama de peluche des de que per a dormir a mi me molesta este de peluche tan... Però per casa de dia vaig així quan no surto, doncs pues, esta xica que va en la jaqueteta de Zara que li encanta per casa, doncs pues no crec, no? Bueno, no ho sé si va, home, però... Home, també no crec que tingui la intimitat que tu tens. No, no, ho dubto, no. Ho dubto molt també, sí. Però igualment, sí, sí. Jo penso que...
Igual a una com a l'altra els està bé que cada una tingui el seu estil, la seva claro. manera de ser i que la projecten tal com és, no? Vull dir que no tinguem que tindre una obligació ni un protocol estricte sí, en quant a vestir-se. Sí, és veritat. Sí, sí, jo també em decanto més per la Letícia, que sigui una dona més moderna, una dona dels temps que corren, perquè ja la Reina Sofia, pobra, s'havia quedat un tant claro. desfasadeta. No, perquè Letícia, quan se farà gran, també les que entraran les reines joves, diguéssim, d'Europa o així, pues, també li faran, diran, pues mira, nosaltres anem més modernes o tenim un altre aire, no sé. Hi ha anècdotes, eh? Jo recordo una anècdota que contaven que estaven el rei emèrit i la Sofia, que van ser convidats a Buckingham, a Palace, i van sortir pel matí i es cursa una dona que anava en catiusques, un gos, un mocador al coll, una gabardina, i fa, good morning, eh? I ella, good morning, eh? I li diu a reina, Juan Carlos, que era la reina. Ho he pensat. Pues acá que la reina tenia un gos, la reina, no? Que va morir molt gran. Llavors, en catiusques, una gabardina al mocador al cap. Superbé. Total. Com si siguis doña Rogelia, però un gos. Molt bé. Superbé, a mi em sembla superbé. Pues està fantàstic. Que cada una que mostri la seva part mortal. Sí. La seva part, de, que és una persona, que li ha costat, però la tenia. Claro. No ho sabíem, que la tenia. No ho sabíem. Això és veritat. Bueno, explica'ns, Silvia, què li passa a la Maya Montero. Ah, sí. Pues la Maya Montero, que diuen que si té algun problema de salut o algo, buscar-ho també. Perquè Soraya Arnelas li ha enviat un missatge de carinyo, diuen. Per això, d'apoyo, perquè la veuen malament, saps? Però que és físic o psicològic? Físic, però pensen que este aspecte físic que ha estat tan deteriorat pugui tindre un origen psicològic. Sí. Però aquesta xica s'ho va passar molt malament quan va passar tot de l'oreja de Van Gogh, que van dir... Bueno, no sé si ho van dir els mateixos membres del grup o va ser un rumor que si consumia alcohol, tenia problemes amb l'alcohol, sí. No sé què. Bueno, de fet, això... ha tingut que parar concerts per este problema, per este motiu, perquè últimament també li va pegar la bronca al bateria o en un dels músics. O en un de... Sí, no sé exactament, però sempre hi ha hagut polèmica al voltant d'ella. Perquè pues això, anava carregadeta, sí. Va ser un temps per ella de Dani Martín? Dani Martín, no recordo. Igual ara m'acabo d'inventar. Però... Bueno, del Gonzalo Miró, segur. Sí. Però és que a vegades això de gestionar la fama és complicat. Sí. Ha de ser molt. I més la fama quan has estat allà dalt i de repente fas un projecte nou i no funciona. Clar, perquè mai res és per a sempre i la fama sobretot. Sí. És molt delicat. La fama només li dura a Julio Iglesias tota la vida. Sí. La resta dels mortals. I després l'altra noia que era Edurne. No era Edurne. Com li diuen a la cantant d'ara? Leire, molt bé. Ah, aquesta és la que va guanyar, bueno, va participar en una... Sí, triomfo i després va fer cap allí. Sí. La Leire, la cantant, ho fa molt paregut en ella i això penso que també... A l'oreja de Van Gogh. Deu ser durillo també, saps? Bueno, és el que... Per cert, què trobeu? Se tornarà a arreglar Tamara Falcó? Jo no ho sé, de moment la cosa està bastant parada ara mateix. Que sí, ella, no? Bueno, havia fet una declaració. Ah, sí? Aquesta última ja l'he perdut. Jo l'últim que he llegit per ficar-me el dia ràpid i de pressa per fer és que ha estat al Santuari de Lourdes. Ah, doncs ja està. Ah, doncs ha demanat un miracle, ja està. Va tornar ahir diumenge a Madrid i va anar acompanyada de sa tia, del nòvio, d'una tal Natàlia Onieva. Ah, que també és on hi va, claro. Sempre acompanyada de la tia del nòvio. Tieta de part de pare, buscar el vestit de nòvia. La germana de son pare de l'on hi va. I se'n van anar, sí, ho fa sol, i se'n van anar al Santuari de Lourdes, vés a saber què. Per això et dic que, com ho veu? Que convertixi en el seu promès, no? Sí, haguéssim de portar l'altre per a dir, a veure si et convertixes en un xic. Home, l'altre demanava disculpes i tota la pesca, jo crec que l'altre vol tornar, sigui pel que sigui, i ella, doncs, no sé, de moment va dir que ho tenia clar, si ara diu que pots estar reculant, no sé, ja veurem, al final... Ell se té que arrepentir perquè ell ho tenia molt bé i ja no ho té tan bé. Això crec que al final és decisió d'una persona mateixa. Sí, no? Sense i una relació és cosa de dos. Bueno, en aquest cas pot ser tres o més, però... Aquí hi ha un munt de gent. Aquí sembla que hi ha overbooking. Ai, m'han arreglat les ulleres, no em porto. Què t'ha passat? M'han arreglat les ulleres i no les porto. Que fort. Ui, ja bueno, sí. Lo que passa és que sí que és cert que aquí té més a guanyar és ell. Claro. Sí. Claro que sí. Està clar.
t'hi quedes més. Ella no té res a perdre. És ell. Ella, pretendents no li en faran falta. Eh? I potser hauria de buscar dins del seu círcul. Exacte. Sí, és que ha de ser dins del seu círcul. Gent que quan faci aquestes coses no les faci al mig de tothom. Clar. Sí. Vale? Si les fa... Que... Les farà igual, perquè sí, però que no... Però bueno, que... En un altre àmbit. O millor ella és perquè és molt religiosa, però si les fa ella, doncs pues, també... lo que passa que aquest xic lo van enganxar i algú es va dedicar a penjar coses, algú que no li tenia molta estima. Ui, serà la veu, no t'escoltem. Sí, algú que no li tenia molta estima va dedicar-se a passar per... Hi ha un rumor que diu que la mare d'ella va contractar a un detectiu. La Presley. Això ho va dir, sí, ho va dir Jordi fa unes setmanes, però si no li calia, que és un rumor, si això. Si estaven allí al mig, qualsevol persona té un mòbil a mà, si és un periodista que està allà al concert, ja ho té bé. És un rumor, això. Sí, això podria ser l'argument d'una pel·lícula perfectament. Sí, totalment. A la mare no li cau bé el novio o la filla, li lloga un... Esta gent viu una mica una pel·lícula. Claro. Però quan una persona és, vull dir, tan popular que tothom la coneix així, com ara és el cas d'ell, és fàcil també que l'haguessin casat tan pronte. Jo no el coneixia. Jo tampoc, però veure... Nosaltres no, però sí, als seus àmbits. Però si tu fas i penges esta foto és perquè saps qui és. I jo crec que, a veure, ell, ho sento, no allarga molt. Home. Ho diré, ho he dit delicadament, però no dic que és curtet. Perquè, a veure... vale? No cal que digui res més. Està claríssim. Que, a veure, vull dir, qualsevol, jo crec que qualsevol de nosaltres tenim una mica més vivetes per a enganyar la parella. No ho sé, dic, almenys jo no ho faria en públic. Jo què sé, és que hi ha maneres. No sé, fan però bueno, que ella, si no és en ell, pues, el que dieu, pretendents no li faltaran, i del seu cercle, perquè si no potser es cansaran. Bueno, jo em cansaria una persona així. Però això hi ha cadascú. Sí, cadascú. Vosaltres coneixeu a una tal Anabel Pantoja? Sí, claro. Sí, sí. Claro. Ho he vist. Ella és influencer i de tot. És que l'altre dia... I neboda de la Pantoja i tot. Passejava a Madrid amb un fill i diu, mira, papa, aquella és l'Anabel Pantoja, que anava un xic així al tot, que és la parella. Segur. Però no ho havia deixat en la parella, que es van quedar separats. Que és un xaval que fa esgrima i que és molt amic, per cert, d'Eugeni Gavaldà, que és esgrimista d'aquí d'Amposta. I mon fill la coneixia per això, diu, mira, que... Bé, no sé qui és si home, que és molt famosa. Sí, surt a estar de tertuliana al Sálvame. Diu que va anar a Supervivientes, sí, una història. Ara aquí hi ha una notícia al poble, mira, a veure si és la xica aquella. Però bueno, tampoc res de l'altre món, eh? I diu, Anabel Pantoja és una imatge tras injectar-se botox i ácido hialurónico. No és tan gran, però el botox, no? Que... Com? No, no sé a quina edat té esta xica? Pues no ho sé, el que sí és que cert és que no és molt alta i de físic tampoc és que estigués sobrada, eh? No, ella... En lo botox incluït? En lo botox, en la de ficar tot el cos. Esta noia, sí, esta noia té un metabolisme que té tendència a engordir-se, s'ha de cuidar molt si vol estar prima. Veus com esteu enterades de tot? Però... jo no sé quants anys te vaig a buscar-ho, però esta xica no és molt gran. No, home, però és gran, els 40 diria jo. Els tindrà de passo, eh? I el xaval però crec 40, que... Però 40... Tampoc és res. Bueno, és igual, que una vegada, que no fa molt, algú em va parlar d'algú que el 20 no sé quin aniversari la família li va regalar injeccions de botox a la cara, eh? Perquè no devia era callar. Algú de per aquí, no era una famosa, claro. Però no sé qui era. Però em va semblar una mica fort, però... Bueno, cadascú, no sé. Eh? No, que cadascú faci el que vulgui, però, però penso, ostres, és que si ja comences ara, d'aquí 40 anys, que no sé, bueno, és igual, és una opinió. Bueno, no, cada un que m'agrada. Has trobat l'edat o no l'has trobat, l'edat? No, no, perquè em feu xerrar i no trobo. Pues Anabel, sí, calla. Un xaval que diu que també es van conèixer Supervivientes... No sé si altres ho siguin Supervivientes o la Isla dels Famosos, no sé què. I ella es va casar l'estiu passat, l'estiu de l'any passat o així, quan va morir la iaia, va haver molta polèmica, perquè va morir la iaia, però ella es va casar igual, i va haver gent que la va criticar, altres que van dir que la vida continua, que ja estava bé. El 86 va néixer, té 36 anys. Bueno, 37. 37. No, 36. Molt jove, sí, bueno, perdona, però és del juliol, o sigui que ja els ha fet els 37. Però bueno, és igual. Ja, no, que estem al 2022, 6-12. Claro. Si ara no disfruta de la seva joventut, del seu aspecte juvenil, ara... Sí, no, pues no, semblava bastant més gran. Perdó, Pili Calatayud, que no truca, però per WhatsApp està dient 36 anys com un fill. Gràcies, Pili. Gràcies, Pili, però xica, truca. I com ma filla. Sí. Bueno, sí, sí. Claro. Bueno, te ho dic perquè semblava més gran, eh? Clar, però ta filla és guapíssima. No, jo dic la... I sembla més jove, però és... Sí, bueno, sí, claro, és que saps què passa? Que estem acostumats a veure aquesta gent a la tele, en fotocalls, no sé què. Portem maquillatges molt ben fets, molt currats per gent que ens ha fet, no els he maquillat com jo, ni es maquillen ells. Com ara Sílvia Forcadell.
Forcadell. Per exemple. Llavors, clar, si els maquillés jo, pues, em semblaria més grans. Perquè, bueno, no, si els maquillo jo, ni te cuento. Semblaria que no van maquillats. Però tu escoltes els auriculars? Però no escolto res. Sí, ara sí. Vale. Pues això, clar, estem molt acostumats a veure'ls divinos, no és el mateix. Vull dir, no és el mateix veurem-nos avui que veurem-nos un dia que anem de casament, no? Per exemple, a nosaltres, pues, és passar el mateix. No és el mateix veure'ls treballant que van de punt en blanco que veure'ls pel carrer passejant que els veus tal com són. Aquí s'hi nota molt, sobretot, una vegada que ho vaig veure, va ser a la... com se diu esta noia que es, abans es deia Manuel Fernández Chica i que després se va dir Vivi Anderson. Vivi Anderson. Claro, però Vivi Anderson es que ja deu gran, tindre pues, de cara als 70, no? Sí, però molt, vaig a buscar-ho també. Però claro, se nota que molt. No, i està molt res. Operada i suposo que això després encara es deu notar més. Ahir no? Estaven això de Lazos de Sangre que, i se nota moltíssim. Clar, no? Ara... Sí, de l'any 54, clar. És, 68 anys. Clar, de cara als 70 t'ho he dit, sí, sí. Clar, és que suposo perquè era una xica que... Almodóvar de les del principi, no? De tota la vida, sí, sí, sí. Sí. Claro. La Carmen Maura i ella no fa ja venir. I la Rosi de Palma. La Rosi de Palma. No falla sí, cap, i encara no falla la Rosi de Palma, eh? Sí, sí, sí. I la Xus l'empreava. Que... Havia... Molt bé, la Xus sí, era sí, molt bona. Sí. Hi havia allí sí. Una sèrie, un elenco artístic que era pel·lícula d'Almodóvar. Sí, que ara s'estan fent una miqueta xiques Paco León. O senyores Paco León, no sé dir-ho com vulguis, perquè la Carmen Maura ha sortit a l'última pel·lícula, juntament amb Carmen Machi. Vull dir que està agafant... No, quina sèrie, ahir vaig veure una pel·lícula de Paco León a Netflix que es deia Embarazados. No sé si l'heu vist, que sí. La va juntament amb l'Alexandra Jiménez, sí, que és aquesta actriu que sembla que totes les pel·lícules les fa ella últimament. També, també. És bona, l'Alexandra, a mi m'agrada molt. Sí, sí, no, actua molt bé. Sí. I, bueno, és una pel·lícula divertida, no? Sí, és una comèdia, no? Sí, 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 està bé. In vitro, ell s'agòbia, etcètera, i al final... Todos fueron felices. Y bueno, pero eso ya es la fantasía. Para pasar el domingo, que vols, d'amargar-nos la vida. A falta de 10 minuts, agafen el sac de sucre, la boquen, ja va, el confeti, venga. Bon dia. Bon dia, Torrosega. Digues. Bon dia, Angela. Digues. Que no vau veure quién es mi padre? No, he vist l'anunci. Ah, d'un programa, no, Manel. Manel li preguntava qui és ton pare, Àngela. Qui és el pare d'Àngela, qui és? A veure. No, però sí, no, he vist l'anunci. El meu pare ha mort, pobre, ja fa un d'anys, el 60 i alguna cosa. Pau, descansi. He vist l'anunci, però no he vist el programa. Tu l'has vist? Sí. I què? No el miro mai, però me va interessar perquè té una filla allà a Orleans, no sé on. Però qui? Qui això? En una que era, la directora d'un... un reality. D'un castell. No, ah, no, era, no, la governadora d'un castell. Ah, la governanta, diria ser. La governanta d'un castell, molt bé. Ho he dit malament. Però això qui? I allí va conèixer a Joan Carles primer. Ah, bueno. Ah, una altra filla, sortir. Sí, bueno. Una filla, però... Ah, una altra filla. Molt bé. De cartes de sa mare que li enviava ell. I ella se'n va anar d'allí d'on estava perquè no volia que la filla li prenguessin o alguna cosa. Això que el rei tingui un fill i una filla per ahí tampoc no, sí. No estranya ningú. Li passa com a Julio Iglesias, competeixen el número de fills, A veure qui té més fills escampats pel món. Bueno, després va fer que esta xica, ell, li va fer de golpe por raso, pues va veure en una gran mansió, que és el que li va donar ell per la xiqueta, que sabia... Claro, és que... Però quan al cap d'un temps van cremar-li la casa. Ah, així per accident, no? Una gran, com us diu, aquesta xica. Ah. Això contava la filla de... O sigui, la filla del rei, diguéssim. Sí, o sigui, que és el pare. Claro, ell, claro. Ja, i va sortir, el dissabte va sortir ell aquí a la tele. I se pareix? Explicar... Sí, sí. Sí que es pareix? De luxe, va vindre aquí. I sa tia, que és una cosina germana de Borbón, no sé si li diuen Mari, o no sé com és. És Blanca, Borbón, li va dir que sí, que era, que ella era... Era una altra filla, mare, que fort. Sí. És que este senyor... Quina línia és això? Donde pone el ojo, pone la bala, i dic ojo, pues per no dir... Va estar molt bé este reportatge d'esta gent d'allà. L'haurem de mirar este programa, però això quan ho fan diumenge a la nit, segur. No, dissabte. Ah, dissabte. Ai, és que, sí, clar, dissabte m'adormo davant de la sèrie. Però, si totes les setmanes serà el rei i el pare, també, Perquè bueno, el rumbo que porta... Podria ser. Va vindre, esta xica va vindre a l'enterro d'Ester, que va caure aplomat, que havia de... La setmana passada o l'altra havia de declarar el que feia el rei per ell, que va tindre una mili molt d'allò, que no... Sí. Que al golpe d'estat lo envia a casa. Ja.
moltes incògnites, saps? Ja ho mirarem. Ja. L'haurem de mirar, este programa. És interessant. Mira que a mi no m'agrada la... Com se diu el programa, com se diu? ¿Quién es mi padre? Està molt bé, eh? ¿Quién es mi padre? Em penso que no tindrà molt de misteri, eh? Bueno, faran... ¿Quién es mi padre, el rei? Uno, dos, tres... Quatre. Sí, faran diverses parts. Tu vens vindre... No, però si són... Si vaig... He vist l'anunci diverses vegades i és, pues, bueno, gent que diu que és... fill o filla de no sé qui, o que s'ha dit en el seu moment... Les cartes, no, sí, sí, però que el programa en general pues, va així una mica. Pues, mai aquí jo mai passa la vida dient que sóc filla de no sé qui, pues, allí ho provaran. Llavors que es pugen al carro, però esta, claro. Esta va ser serio, eh? Però serio el que va passar. Que és allà. No sé si era Orleans. A Bèlgica. És que m'ho acaba de dir Pili per WhatsApp. Pili que la Tallut és la nostra corresponsal. Gràcies. Adéu. Pili que la Tallut que està atenta i pel WhatsApp. Sí, sí, ella per WhatsApp... Tota aquí ho casca tot, ella, tot el que sap. Claro, que bé, claro. Que bé. Molt bé, va, coses, que jo ja me penso que no tinc... Jo no sé molta cosa més perquè no miro molta cosa, la veritat. Però bueno, no sé, este cap de setmana volia mirar una sèrie que al final la vaig començar la dimecres, que era festiu dimecres, va ser, doncs pues vaig començar a mirar-la, però al final este cap de setmana em va provocar peresa. Bueno, i ara miraré la de Dahmer, no sé... Jo vaig començar la del Senyor de los Anillos, però... La nova? La nova, però els dos primers capítols ja me vaig borrar directament. I després sí, estic seguint la del Dragón, eh? La de Juego de Tronos, la sí, prèvia. Vale. Sí, la prequela. Està molt bé. I després no sé si heu vist Blonde. No, però no la vull veure. Està bé, l'has vist tu? Sí, sí, l'he vist. I què opines? Sí. Bueno, és una pel·lícula diferent, eh? És diferent, claro. És entre pel·lícula, docu-sèrie, etcètera, etcètera. Mm. Bueno, una pel·lícula molt tormentosa, tant per en ella, que va ser la... com per al que l'estàs veient. També ho està, però... És que això m'ho han dit, també. Però que al final dius, bueno, val la pena veure-la. Hi ha un rato que dius, pareix que no. Però bueno, al final, sí, és una pel·lícula que vol transmetre lo torment de la vida de la Marilyn Monroe... Perquè rai pataques, eh? Al mateix espectador, sí, sí, de la Norma Jean... De la Jean Baker, sí, sí. Norma Jean Baker, sí. No? Ja des de petita, els maltractaments de la seva mare... Abusos de son padrastre... I ella es fica de relleu que ella era Norma Jean i no volia ser Marilyn Monroe. Ella, quan feia les coses que feia Marilyn Monroe, feia, esta no sóc jo. Yeah. Esta no sóc jo, no? Però déu-n'hi-do la vida que porta, els matrimonis amb el jugador de béisbol famós. Sí, Joe DiMaggio, i després amb el Miller, Henry Miller. I, bueno, l'afer que va tindre, sembla, a la pel·lícula surt en alguns moments de tensió sexual amb Kennedy, eh? Sí, bueno, li va cantar la cançó del cumpleaños, no? No, això no surt. No surt, però bueno, hem vist tothom. Surt una altra cosa a l'habitació que ell li diu, vegi si me fas un... Un algo. Però, bueno, hi ha opinions per a tots els gustos, eh? Perquè vaig escoltar també dient, pues, això, que ell es veia tot el patiment d'ella, però només se parlava d'esta part, que hi havia altres, que era molt més que el patiment, esta senyora, no? Bueno, no sé, hi ha opinions per a tots els gustos. Diu, sí, bueno. Clar, hi ha opinió que diu que fa falta, pots ensenyar tota l'altra part de... Hi ha tres, jo no l'he vist encara, no puc dir. Hi ha tres sèries, que parlen de la vida de Marilyn Monroe, jo parlo de la pel·lícula de Blonde. Sí, sí, sí. I la que travessana no sé. d'Armes. Bé, no? Home, esta xica... Diuen que té una relació amb Brad Pitt, diuen. Ah, sí? Que l'ha acompanyat ara a un festival en ell i pues que bueno. Se miraven així, això que solen dir antes. Hi havia tensió entre els dos, no? Sí, la veritat és que ho fa molt bé, eh? L'Anna d'Armes, i arriba un moment que veus a Marilyn, Veus a Marilyn Monroe i fa tots aquells moments de patiment, de tensió... Te'ls transmet bé, no? No m'ho esperava jo, aquesta xica... Sí que em va agradar allò de punyales per l'espalda i algunes d'aquestes pel·lícules que ha fet, però aquesta en especial trau a relluir la seva part més dramàtica, més d'actriu, eh? Molt bé. Bueno, això està bé. Pues jo estic en Dahmer, que he vist un capítol i ja continuaré, que sabeu quin és, no? El psicòpata aquell americà que matava... Bueno, lligava en xics i els matava i se'ls menjava. El carnicero de Milwaukee. Molt bé. Déu-n'hi-do. Molt bé. Sí, sí. Hi ha una pel·lícula... Lligava en xics, els matava i se'ls menjava. Sí, sí, sí. Bueno, hi ha crítiques de les famílies, també, que diuen que... Los resumes este, bàsicament. Sí. Hi ha protestes i demandes, en esta sèrie. Sí, jo que em vaig entrar a la sèrie Blonde, tornant al bé, és que ella tenia una relació... Feia trios, de ben jove, i un dels que estava enamorada era el fill de Charles Chaplin. Ah. Un dels fills, el fill gran de Charles Chaplin, i va ser el seu punt de referència, i ella necessitava la figura del seu pare, que no el va conèixer mai, i al final, bueno, no faig espòs. No, vale, pues deixem-ho així. Has de deixir, eh? Deixem-ho aquí, va. Va, parlant d'això, del carnicero de Milwaukee, no? Sí. Que tu dius que hi ha crítiques, no? Hi ha demandes, sí. Bueno, però és que també... De les víctimes. Va haver gent... Bueno,
lo otro que yo he visto, ¿no? De ya la historia, si vos busques la historia o explica de gente que va que los veïns denuncian l'olor, denuncian sorolls, no sé qué, y la policía sembla que anava, ell posava una excusa i marxaven, ¿no? Yeah. Hi ha una mica de polèmica. Perquè ell tenia aspecte que és per això, així, no? De persona, no sé, no de persona tancada, sí. Com a introvertit, i no perillós, com a... Sí, no és veritat. Tampoc. Seria tipus el monstru aquell de Hansetten, no? Aquell alemany sí. Que també feia barrabassades. Claro. Sí, sí. Jo he vist una pel·lícula sobre este cas de fa pues, més de 15 anys, diria jo, que és esta pel·lícula, i Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. La sèrie, pues, ja veurem, no he vist encara gran cosa. Bueno, va, la pinta bé. Que ho han vist aquí, que està Tomàs Ginestra vale. A la porta, que vol parlar d'esports, va. No, vinga, pues, va, adéu. Adéu, adéu, Sílvia, adéu, Isma, fins la propera. Espero haver estat... Sí, superbé. No, bueno, hem omplit el temps. Eh? Sí. Costa, perquè això de la premsa rosa no la domino gaire. Bueno. Vinga, adéu. Adéu. Adéu.